Ara has d'unir els traços que has après en les pàgines anteriors i formar totes les lletres minúscules. En aquesta guia trobaràs cada traç i així sabràs on et pots aturar. No cal que facis totes les lletres seguides. Fes traç a traç i pensa on et pots aturar. Intenta memoritzar cada lletra o serveix-te de la guia que t'anirà molt bé per començar.